és el dibuix de la persona i el fondo no el faré. Faré quatre coses si és necessari, però el més normal seré la persona. I és bastant senzill. O sigui, posarem aquí la cara amb un color així més ataronjat, vermellós, que em serveixi. Igual que les mans, una mica... I que tampoc no és... Llavors aquí sí que traçaré, que seria la part, diguéssim, dels pantalons. Seria més groguenc, o com un color així. Tampoc s'ha de fer massa coses. Llavors aquí sí que traçaré una mica més fosc, en blau i en gris de pell, perquè serà el que seria la jaqueta. Com que és fosc, és un contrallum. Posarem una mica de blau. Posarem una mica de vermell. Així serà una mica més diferent amb aquest, una mica més fosc i tot això més fosc. I això és el que necessitem, que sigui una mica més fosc per poder contrastar en el... És això més fosc. Teòricament hauria de parar perquè s'assequés, però tirarem directe i després ja pararem ara un moment. Farem més clar. Quan s'arribi. I les botes. Una primera tirada, que després, quan s'assequi, ja farem una mica de vermell. Ja que tenim això, ja... El traço seria l'aigua. I aquí pararem. La maleta, gris de pell i blau, res, intentem fer una senzilleta, part de baix serà una mica més fosc. Y
Així ens tocarà una mica el terra, igual que això. Com que està humit, així ens en permet fer trossos d'aquesta... I m'hi paro. Fem el barret. Aquest és un... Sí. És un siena d'aquest, no? Sí, però li canviarem, posarem un carbassa. Un carbassa. I com que té una mica més fosc, hi traurem una mica. Posarem una mica de blau, perquè la part d'aquí, ara que està humit... També és fosca. Sí, i em va bé, perquè així ens es va enfosquint una mica. Com que és una mica més fosc, després ja l'arreglarem. Com estigui una mica més sec, veurem aquí. I arreglarem una mica la cara. Farem aquí una mica més fosc. Ho farem baixar. Perquè com que li fa ombra... Sí, no se li veu la cara. No. Fem una mica més fosc. Fem aquí. Aquí sí que farem aquí una mica de blau. Per fer... el coll. I una mica de groc que li posarem en el... igual que en l'altra banda. I ara, aquí, encara el fosquirem més. Ja que estem. I pararem. Ara que estem amb això, farem una mica la... poso carbassa dintre del gris de paint, que fa com un marron, una mica de violeta, i el que faré és la part del... el cavallet. Aquí farem més fosc. Falta papers. Sí, ja. Aquí també. Una capsa. La fem baixar. I aquí hi ha alguns punts més foscos. Posarem una mica de vermell, a vegades va bé. Si m'agafen...
i faré la part del darrere. Deixaré per negatiu la part del cavallet, de les potes, així. Aquí no posaré una mica més de gris de pell. Ja. Posarem una mica d'aigua. Desmuntaré això, que si no... Ja. Descansa, descansa. Aquí una mica més fosc perquè es contrasti una mica. I de passada que m'agafi una mica amb vermell els pantalons. Per fer una mica les ombres i les llums. Baixa, el to. Anem a posar això. Sí, molt bé. El que estic fent ara és reforçant coses. Com s'han abaixat, doncs... em permetin... permetin arreglar coses quan es va anar bé. Ara només es tracta d'arreglar algunes coses. Que és el que ens permet fer una mica de... va. Ja. Més fosc que la gota. En segons quins llocs, però més fosc. Sí. D'altres...
I el mar no ho fas? No, no ho farem. És així. Una vida bota. Tallarem per què? Perquè hi ha massa... No, el màxim al darrere, ara per exemple està això, però ja es podia fer això, amb molta aigua. Sí. És la part de fora, però molt, molt suau. Bàsicament per fer alguna cosa, però vull dir que no és intenció de fer res. De molt poca cosa, màxim. Per tenir una mica la idea, però res. Màxim aquí, per exemple, puc fer en quatre tocs, que són la part d'aquí, que és el reflexe d'això, perquè hi hagi l'aigua. I el resta,